amb tota rotunditat un fracàs de les polítiques adreçades a l'emprenedoria. Si analitzem per sobre les dades, puguem veure un primer titular, i és que des del finals de l'any 2007 que comença la crisi, en l'àmbit estatal s'han perdut pràcticament el 50% dels totals de joves amb menys de 30 anys que treballaven al règim especial de treballadors autònoms. Estem parlant d'una davallada molt propera a los 200.000 treballadors autònoms amb menys de 30 anys. Si anem a analitzar ara les dades de Catalunya, veurem que el comportament que s'ha viscut en el nostre país ha estat molt, diguem, molt similar o més o menys ha estat en la mateixa línia que la resta de l'Estat. Estem parlant de que aquesta xifra ha baixat en un total de 80.000, ha baixat a 37.848 autònoms amb menys de 30 anys. En primer lloc, n'hi ha una manca important de polítiques respecte al foment de l'emprenedoria, i pensem que totes les línies que estaven posades en marxa amb l'entrada del nou govern a dia d'avui encara estan aturades. Totes les polítiques de suport que finalment estaven diguem, previstes dintre de la xarxa Inicia, que és diguem, la línia d'autoocupació que promou el foment de la creació d'empreses en l'àmbit de Catalunya, aquesta línia està aturada. De fet, l'última convocatòria que es va fer és de l'any 2010 i el 2011 encara no tenim convocatòria. Tot i que el 80% dels projectes que ens arriben de joves amb menys de 30 anys que volen autoocupar-se i que han fet un pla d'empresa i, per tant, han tirat endavant un projecte emprenedor, doncs bé, el 80% no arriba a posar-se en marxa perquè, bàsicament, trobem manca de finançament. Països del nostre entorn o fins i tot països anglosaxons, n'hi ha polítiques importants de bonificacions i de reduccions fiscals per a l'inici d'activitat, i aquí, per exemple, encara una reivindicació com la capitalització del 100% de l'atur per joves amb menys de 30 anys encara no és efectiva. Pensem que ara mateix estem al 80% sense poder accedir a la totalitat. Nosaltres el que demanem, en primer lloc, és que es pugui arribar a aquesta capitalització al 100%, ja que, com ho deia abans, la falta de finançament és la que està mancant la posada en marxa de molts d'aquests projectes. I, en tot cas, donar una altra dada feta al voltant d'un anàlisi dintre de les nostres oficines d'atenció a l'autònom arreu de Catalunya, i és que el capital inicial mitjà que necessita un autònom amb menys de 30 anys per posar la seva activitat en marxa no arriba a 18.000 euros. Nosaltres el que demanem és que a través de l'Institut Català de Finances, de l'ICF, es pugui habilitar una línia específica per joves amb menys de 30 anys i que sigui una línia garantida i, per tant, que pugui tenir un aval, que és l'altra gran dificultat que dificulta que els joves puguin arribar a l'escoring bancari i finalment poder diguem, tenir viabilitat al seu préstec, que arribi a través d'Avalis, que és la SGR que disposa la Generalitat de Catalunya, portant la seva societat de garanties recíproques, pues que aquest préstec sigui garantit al 100%.